De Cari, sí que pareixia sí. d'Amanece, que no és poco, però no va parlar-nos de Dostoyevsky, no, no, no. Atenció al que anem a veure ara, perquè el que anem a descobrir dins de la casa d'este veí de Xàtiva, al fons, és de veres que no hem vist una col·lecció igual de trens, eh? Atenció. M'han dit que és molt forta, molt gran. Clar, clar, acabes de desvelar-ho, Ferran. Ai, perdona. Estem mirant esta casa, no passa res. Esta casa de planta baixa, primer pis i segon pis. I què anàvem a dir? Que, clar, que és una casa per fora que dius, mira, nova construcció, que bonica, però dintre, pues això, n'hi ha una col·lecció que com és? Anem a veure-la. Ens espera... Espectacular. Hola. Hola. Passeu, passeu. Com està? A vores trens, que tinc així. Fixeu-se. Bueno, a veure, que escolta, mira, que col·lecciones trens. Pues sí, efectivament, col·lecció de trens. Mira, ahí tinc les màquines de vapor, així tinc composicions de la, del Talgo, així composicions de l'AVE, així màquines elèctriques, màquines dièsel, així tens una part del que jo tinc, però això només és una part, eh? Perquè ara quan t'has començat a pujar a veure tot el que tinc... Pues, clar, és que això volia dir, si un ha arribat a casa i veu això, dic, mira, este home li agraden els trens. No, no, ara veuran com té la casa. Anem per cada alta a veure tot el que n'hi ha. A veure, que això, sorpresos. Anem pujant i anem mirant així a la dreta, bueno, això és tot ple de trens. Mira, així tinguem... Tot el que esteu mirant ara és una col·lecció d'Ibertren, fixeu-se, mira, Ibertren en escala H0, ahir tingueu Ibertren en escala N. Escolta, jo vull preguntar-te, des de quan, bueno, quants trens n'hi tens en casa? Bueno, trens, la veritat és que no ho he comptat. I és que en tinc tants que ja, quan era més jove es comptava, però va arribar un dia en què vaig dir, vaig a deixar de comptar perquè si no, no tindria un punt de calgo per acabar. I escolta, quan comences tu a col·leccionar trens, com és aquest moment? Jo vaig començar de xicotet em agradaven molt els trens. El que passa és que en aquella època pues, ja comprar el que me podia comprar, vaig comprar molt poquet. I va ser quan em vaig casar i vaig començar a treballar, pues va ser quan vaig començar a fer ja, a començar a comprar tot el que tinc, a fer la col·lecció. Estic mirant trens, però així també n'hi ha cotxes escalèstric, jo recordo quan era menut, eh? Sí, sí, també n'hi ha escalèstric. Jo també, en el seu moment, també m'agradava l'escalèstric, també de xicotet, que volia tindre escalèstric, i va ser quan vaig poder comprar-los, pues, quan els tinc, no? I, bueno, i vaig fer també una xicoteta col·lecció. De... Ai, de veres, eh? Això dona goig, és una casa museu, podem dir, sí, no, José? Sí, conforme vas pujant, sí, i així tinc així el millor. Ara, quan veureu ahir, les dues habitacions que tinc, en aquesta habitació tinc el meu taller. Això és com l'hospital de trens. Efectivament, jo compro molt de material de segon mà i així pues, l'agarre, el neteja, l'engrasse, li canvia les peces que no estan, etc. Ai, no hem passat per la cuina i per els dormitoris. No fa falta. Ai, però mira, jo que ganes tenia d'això. Mira, està la meva col·lecció de veritat. Ai, que bonico. Mira. Així n'hi ha dos escales, estos serien els tres més menuts, no? Efectivament, esto es l'escala N, que és la més xicoteta, i allà tinguem l'escala H0, que és la més gran. Ai, esta dona que n'hi ha així? Ah, la meva dona Mari Nieves. Ai, a Mari Nieves jo tenia ganes de conèixer-la. La veritat és que si no fos per ella, per a mi seria impossible haver pogut col·leccionar trens. Ja m'ha ajudat un munt. Hola, cariño, com estàs? Molt bé, així. Ai, me vaig a posar al teu costat, en la maqueta. Clar, ell me dia, si no fos per tu, al final... Posa't així, proper, José, cariño. Sí. Al final... Això és una passió compartida, veritat. Sí, jo vaig anar als encontres, als mòduls, a les exposicions de trens i l'acompanyen sempre a tots els llocs que va ella a veure els trens. Ah, sí? A veure, a mi m'agradaria que posares en marxa aquesta maqueta, perquè té molt a veure en la història del poble. Estem mirant ara mateix el tren que anava de Xàtiva al Coll, és així, no? Mireu, perquè feu una idea, mira, ahí tinguem, este ha sido el ferrobús. El primer, no? El gris. El ferrobús. ¿Vale? I este trenet, anem a fer perquè vaig a pagar res, i aquí d'allà és l'automotor. I tenen la seva història, perquè este va estar anant fins a l'any 82. Després el van canviar per aquell d'allà, per l'automotor. Però us donem compte, este és més gran, és més bonico. Ai, n'hi ha gent dins i tot, en la llumeneta, que mos saluda. Sí, bona vesprada! Adiós! Ai, a mi m'agrada. Escolta, sí, és molt bonic. Bueno, clar, a banda del tema, jo he fet una miqueta de broma de pues, això de com xiquets que érem, tot jugant, això és molt més, perquè hi ha molta gent que col·lecciona. Evidentment, aunque pareixca mentira, n'hi ha més gent de la que pareix. El que passa és que passa com jo, que ho tinguem en casa i no solem ensenyar-ho a ningú, si no passa com una cosa com aquesta, gràcies per haver vengut així. Entonces, clar, no és una cosa que sé que se sol ensenyar, però sí que n'hi ha prou gent. A més, és gent que li agraden les coses boniques,
gent que té una cultura per a poder apreciar aquestes coses. Escolta, José, anem a fer una cosa, anem a quedar-se en esta foto. Moltíssimes gràcies per obrir-nos la vostra casa, museu, perquè és així. Enhorabona per tindre tantíssims objectes de cul pel que fa als trens. I jo vull que acabar pegant, vull tirar-li. Sí, sí, home, agarra. Anem, Marinere, vinga, fins ara. A veure, li pere ahir? Sí. Màxima velocitat, adeu. Adeu. ¡Ay, viajeros al tren! ¡Sí, sí! Escolta, quina meravella. Nosaltres també estrenem així. Ai, que ràpid va, eh?